però aquí tenim algunes orquídies, aquesta no és una orquídea. Però les orquídies, la base de les orquídies és l'olfacte, és la vista, i a més s'arriba un grau de sofisticació brutal, fins al punt que alguns dels casos de coevolució més d'estes que es coneixen es donen al món de les orquídies. I a vegades, les plantes i els animals evolucionen conjuntament. Vostès què són? Són dos llavis, val? Llavi baix, un llavi dalt, hi ha el pètal de baix, i a la part de dins hi ha nèctar. Això és l'esperó. I la flor deposita el nèctar, que és el que treu a l'insecte, al final. La qual vol dir que qui vulgui guanyar el premi ha de tindre l'eina adequada per tal d'arribar aquí al final. Una mosca, la trompa no li arriba. Llavors heu de començar a pensar en possibles animals que tinguin la trompa tan llarga com per a poder arribar aquí al final. Papallona, per exemple. Sí. Sobretot papallones nocturnes, que tenen aquestes els bufaforats, que tenen llengües també llargues, els borinots, un tipus de borinots, aquells sí. Però clar, què passa? A la planta li interessa algú que es fiqui aquí a sobre i que a més foti el cap aquí dins. No li interessa un passar volant. Això li fa la pista d'aterratge, que és això. Quan l'animal se fiqui aquí dins, resulta que aquí ho veu escanyat, ha de fotre el cap a dins. Però quan fot el cap a dins, resulta que hi ha un parell de sacs pol·línics, que és el que li interessa, que al moment de fotre el cap a dins, s'agafen i tenen una pega que al moment que els toques queden enganxats. Mira'm el punt del dit. Ja ho veiem. Al moment que jo foto el dit aquí, claca, això queda enganxat. Si jo hagués sigut un insecte, ara hagués sortit amb el caparró, amb un sac polígon o dos. I això no s'enganxa, no es desenganxa. Ja pots menjar ja, que no es desenganxa, perquè té aquesta pega. Quan jo, insecte, me'n vaig a trobar una altra orquídea, el que faig és repeteixo la mateixa operació. Però al moment que repeteixo aquesta operació, això entra dins i toca la part femenina de la flor, amb la qual pol·linitza la flor, que és el que li interessa. Per què he sigut atret? Per la forma, per l'olor, a què assimila l'insecte la flor? Pues normalment, l'insecte, normalment, no sempre, l'insecte que fa això és un mascle, i l'olor que fa aquesta flor és la que fa una femella receptiva. Llavors el mascle va allà i diu, hosti tu, diu, aquí hi ha marro, i aquesta nit suco. És així? Jo em penso que nosaltres no seríem capaços de fer... I això d'aquí dos dies farà... Això és la carlina, farà aquella flor groga, que és clave les portes. Sí, allò... Un símbol solar. Sis petites? No, res de dos sis petites. A lo bèstia, a lo lopàtic. Però clar, hem de ficar el ritual. Entonces agafaven la fulla i feien... A veure, el teu Crist, que la fe de Jesucrist, que la virtut que Déu vos ha donat, que cura no sé quantos, el colonito d'aquesta, enfermetat, no malaltia, enfermetat, perquè això no rima. Es feien... Una vegada, feien altra fulla. Però deia de repetir. Propa! I així fins a nou. Llavors ja entres en el nou. Llavors el ritual incorpora dos elements simbòlics, un és el cim i l'altre. Això és la regalèssia. Veus? Per això és un trèvol. És
un trifolio, trifolio amb el pino. Aquest, hi ha la regalèssia tota la vida, la de bastó, i després hi ha la regalèssia de muntanya. A veure, tot el que no mata engreixa, però sense por. No, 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 directe a la boca. Ves mastegant. No, ho deia per... No, no, si n'hi ha més. Si n'hi ha més. Igual, igual, primer igual, fem... l'altre. Mastega, mastega, sense por. No, no. Però és que ara ho fem a l'estil dels romans. Ah, no, no.